La indústria química de Tarragona està en alerta. El sector està preocupat davant els efectes de la crisi energètica. En els darrers mesos són diverses les plantes que s'han vist obligades a disminuir o aturar parcialment la seva producció durant uns dies o setmanes. A més, ha baixat la demanda i les exportacions. Amb tot, l'AEQT no considera que hi hagi risc immediat de tancament de plantes, tot i que la possibilitat augmentarà si la crisi s'allarga. Normalment les corporacions no prenen decisions de tancament per un problema conjuntural, no? Que és el que podem tenir ara, esperant que la guerra sigui amb uns terminis curts i no es desemboqui en un problema estructural, no? Per tant, no et puc dir que no es tancarà res, però no, és un escenari que totes les empreses valoren contínuament. La indústria química tarragonina també apunta com a precipitat el tancament de les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs entre el 2030 i el 2035. Aquesta és una de les principals fonts energètiques per al sector, que tem que les alternatives no arribaran a temps. Alhora fan una crida a les administracions per potenciar fórmules com l'hidrogen baix en carboni i captura de CO2. La Cambra de Comerç de Tarragona ampliarà l'any vinent les missions internacionals i farà més accions que mai. S'han programat 15 viatges a un total de 30 països. La majoria són africans, on ja s'hi ha treballat a bastament, però també s'apostarà per Àsia i Amèrica. Bé, volem tornar a Centroamèrica, pensem que hi ha moltes oportunitats allà. No volem deixar de banda els mercats africans perquè són molt importants i som referència a tot l'Estat. Aquest 2022 la Cambra de Comerç de Tarragona ha completat 14 missions a 26 països. Han participat 150 empreses. El que nosaltres fem és posar en contacte les empreses que portem amb les empreses locals. Justament, els agents de la Cambra es fixen en aquests indrets del món perquè hi veuen oportunitats. Perquè són mercats no saturats, són mercats on podem créixer, són mercats on podem arribar i ser importants. Hi ha mercats on tu arribaràs i podràs agafar una quota de mercat molt, molt minsa. En aquests mercats on estem portant les empreses, tu pots arribar a ser important. Les vies d'exportació que s'han obert en els darrers anys són ben variades. Van des d'articles de consum, maquinària, material de construcció, fins a infraestructures. La Conca de Barberà ha estrenat una oficina per ajudar petites i mitjanes empreses, autònoms i emprenedors ubicats en entorns rurals a fer la transformació digital. Està dins del projecte Accelera Pime de Pimec Tarragona. Oferir serveis d'assessorament, d'acompanyament, d'orientació a totes les petites, mitjanes empreses, les microempreses i els autònoms perquè tinguin capacitat, coneixement per engegar processos de digitalització. La de la Conca és la primera oficina de les comarques de Tarragona que es posa en marxa i es troba a Conca Activa, el centre d'iniciatives empresarials de la comarca.